Bon dia, ciutadans de la República. Són les 7enes jornades de l'OPEC. Fa 2 anys vam fer una anàlisi de la crisi que en dèiem més enllà de la crisi. L'any passat vam parlar de les conseqüències de la crisi i les propostes de solucions. En dèiem, el lema va ser les solucions passen per l'esquerra, i aquest any parlarem de diferents maneres d'enfrontar-se a aquesta passió barroca pel diner en el qual sembla que avui estem situats amb el lema de resistències. Gràcies en primer lloc a la UGT, vam acordar amb una política d'austeritat a la que em referia després a l'OPEC que els sindicats ens van oferir la seva seu. Ho farem un any a l'UGT, un any a comissions. Gràcies, Laura, per haver-nos acollit d'una manera extraordinària. De fet, és el millor any pel que fa als anfitrions que ens acullen, perquè ens heu acollit d'una manera extraordinària, els vostres serveis tècnics, etc. Ha sigut realment un goig poder estar aquí, en aquesta sala, per totes les facilitats que ens heu fet. I gràcies també, Conxita, per obrir avui. És un gran orgull per tots nosaltres poder tenir la directora del diari La Unitat, que ens pugui il·lustrar des d'un país veí en el qual hi ha hagut molta referència, sempre des de Catalunya ha sigut sempre un punt de referència, que ens pugui il·luminar una mica sobre el present i sobre el futur d'aquesta esquerra que té problemes concrets a Catalunya, Espanya, etc., però que també té problemes a nivell abast molt més general. Bé, també començar amb una referència. L'any passat vam donar un premi, el Premi de l'OPEC, a una noia que es diu Fàtima Gailán, en el qual tenia un conflicte amb un imam fonamentalista cunit, i hi havia tota una polèmica, i l'OPEC vam voler mullar-nos. Ens semblava que hi ha moments on no es pot ser neutral, i ens vam mullar i li vam donar el premi a Fàtima Gailán. El jutge ens ha donat la raó, li ha donat la raó a Fàtima Gailán, i no puc que mostrar-me content un any després de que efectivament hi ha moments on t'has de mullar i no pots ser neutral, i ho vam fer en aquell moment. Sembla que l'esquerra viu uns moments de confusió i altres moments una certa sensació de suïcidi. Intentaré referir-me a 5 qüestions. Primer, perquè sempre ha sigut un element clau en les tasques de l'OPEC sobre la memòria democràtica. La vicepresidenta del govern de la Generalitat va dir que a partir d'ara el memorial democràtic es dedicaria a totes les víctimes que hi havia hagut, d'un bàndol i d'un altre. Bé, les d'un bàndol hi va haver una causa general que van ser investigades totes les possibles delictes que hi poguessin haver, els reals i els imaginats, i ja es van pagar en el seu moment indemnitzacions, etc. Jo crec que això és un escàndol. Això es diu memorial, o es deia memorial democràtic. Si han de continuar per aquest camí, que treguin que deixin memorial, que treguin el democràtic, o si no que diguin memorial democràtic i antidemocràtic. Jo crec que seria intolerable a qualsevol país normal en què es fessin un memorial a les víctimes dels aliats, per exemple, el desembarcament a determinades platges d'Itàlia, o es posessin al mateix sac aquells que van lluitar per la llibertat i les llibertats al món i aquells que van intentar conculcar-nos. Segon tema, sobre el govern conservador que tenim a Catalunya. Us he d'informar que l'OPEC rebia unes ajudes de 90.000 euros del govern de la Generalitat, han estat reduïts a 0, amb el qual ja en parlarem, però al setembre-octubre l'OPEC haurà de fer una reflexió sobre el seu futur, i és difícil que en el futur es pugui fer un OPEC amb les actuals característiques. Però jo voldria fer algunes reflexions al voltant d'això. En primer lloc, si la UCE rebés 0 euros, jo sortiria en declaracions públiques criticant-ho. En segon lloc, si Prat de la Riba, no m'imagino Prat de la Riba despatxant a Rafael de Campalans de l'Escola del Treball, i reclamaria una mica més de patriotisme a l'actual govern de la Generalitat. En tercer lloc, ser demòcrata significa, en el fons, dubtar una mica de les pròpies conviccions. Com deia Albert Camus, si jo cregués que la veritat és de dretes, allí estaria. Bé, jo també els reclamo al govern de centre-dreta que ens governa que tingués en el fons una mica més de dubtes sobre les pròpies conviccions. Igual hi ha una gent
d'esquerres que es diu OPEC que tenen algunes raons. No? Però al voltant d'això també hi ha una reflexió més de fons, i és que, a veure, aquí l'OPEC hi ha totes les esquerres, no? Les parlamentàries, les socials, les sindicals, les d'organitzacions, entitats, de més al sistema, de menys al sistema, i intentem representar una mica un ampli espectre. No? Però si l'esquerra del sistema no té un espai institucional en el qual discutir les seves coses, que ningú es queixi llavors que quan la gent vulgui discutir vagi a una plaça. És bastant trist, diguem-ne, que ens enfrontem a aquestes extraordinàries dificultats. No? A veure, vull que sapigueu que ni els socis, ni els organitzadors, ni els de la Junta, ni el rector, ni els ponents, ni els moderadors, no hi ha ningú que cobri res a l'OPEC. Res. O sigui, més austeritat a l'OPEC no se li pot demanar. I això s'aguanta perquè hi ha una dosis de voluntarisme molt considerable. Però també vull dir que l'esquerra ha de saber que si es vol debatre en condicions, això val diners. I l'OPEC és l'única institució avui a Catalunya que aplega a tot aquest ampli ventall d'esquerres i que ho aplega des de la convicció que la pluralitat no és un problema per barallar-se, sinó que la pluralitat és el prerequisit bàsic per l'exercici del diàleg, del debat i de la llibertat. Per tant, tenint en compte la situació que ens trobem, estic tentat d'anar a buscar la tenda de campanya i el sac de dormir i, com a bon català, un piolet per tenir-lo a punt. Tercer tema, la desorientació. Home, hi ha una part de que a l'esquerra estem desorientats, d'acord, però hi ha una altra part que ens diuen que estem desorientats i al final ens ho creiem. Posaré un exemple. Diu, l'esquerra ha menystingut sempre i no s'han cuidat massa mai de la família, no? Donant per suposat que la família se n'han cuidat la dreta. Jo l'altre dia, preparant aquesta primera intervenció aquí a l'OPEC, pensava, bueno, això és veritat o no? Si posem un exemple d'això de la desorientació. Bueno, vaig anar a buscar el llibre d'Engels, L'origen de la família, la propietat privada i l'Estat, on es critica la família. D'aquí ve l'arrel del mal, diguem-ne, d'una part del pensament conservador que critica que l'esquerra mai ha tingut present la família. No? Bueno, què diu Engels? Home, diu, la família monogàmica només és monogàmica per la dona. Bueno. O, essent el càlcul, ara com abans, el mòbil del matrimoni. Clar, això escandalitzava a tothom. O reivindicava el divorci, criticava la violència masclista, dient la dona és el proletari i l'home és l'amo. Demana relacions sexuals lliures i diu que en el matrimoni la dona ha de ser igual que l'home. I al final el que reclama és el matrimoni fundat en l'amor és l'únic moral. El matrimoni fundat en l'amor és l'únic moral, deia Friedrich Engels. Bé, això sembla que és la crítica, diguem-ne, de l'esquerra a la família. No, bueno, és que ni la dona més conservadora avui voldria viure en famílies de les que criticava Friedrich Engels. I d'Engels i molts altres autors podrien passar a Turó, Narcís Monturiol, Ángeles López de Ayala, Teresa Claramunt, Walden II, totes les proves de viure a noves famílies, unes que es van estimbar, altres que no. Bueno, de tot això en surt la família democràtica. En polítiques socialdemocràtiques, al final el que dona és que les dones participen en la vida activa, dirigeixen empreses, dirigeixen països, etc. En els llocs on durant molts anys han tingut polítiques d'esquerres, tant dones en els governs com dones a les empreses privades. No? Per tant, qui diu que l'esquerra no s'ha preocupat mai de la família? Bueno, una part de la desorientació és una desorientació perquè al final hi pensem poc. Quart tema, el tema dels diners. Posaré alguns exemples de les coses que passen aquests dies que a mi realment em deixen al·lucinat. No? Dèiem en el manifest que l'any 70, el manifest de l'OPEC d'aquest any, que l'any 70 als Estats Units els dirigents empresarials cobraven 40 vegades el sou mitjà. Ara cobren 367 vegades el sou mitjà. L'altre dia l'Angela Merkel va dir és important que en països com Grècia, Espanya i Portugal la gent es pugui jubilar abans que a Alemanya. No podem tenir una moneda comú que uns tinguin molts dies de festa i altres molt pocs. Alemanya només ajudarà si els altres s'esforcen. Volguem dir que aquí a Catalunya i a Espanya la gent treballa poc, etc. Bueno, vaig quedar bastant sorprès. M'estranya molt que tants anys
grans sindicats a Alemanya portin a que els alemanys treballin més hores. Això com a historiador m'estranyava moltíssim, tenint en compte que aquí a Catalunya i a Espanya els sindicats han estat més temps il·legalitzats i a la clandestinitat que puguem fer la seva feina. Però, vaig anar a buscar una font documental, un reconegut diari trotskista anomenat La Vanguardia, i diu: hores treballades a Espanya 1.650 hores, Portugal 1.700, Itàlia 1.700, Grècia 2.100. Quantes hores treballen a Alemanya? 1.390. Clar, o sigui, 300 hores menys que Espanya, lògic, no? Bueno, per què ho diu aquesta senyora, això? Bueno, a més, si un acumula aquestes hores que deixes de treballar al llarg d'una vida de 40 anys, significa que els alemanys es jubilen en realitat 4 anys abans que un català, no? Bueno, doncs aquí es diuen coses i colen, no? A Espanya es treballa poc. Bueno. Tercer tema de violència extrema. Aquí només parlem d'unes violències i de les violències de veritat no en parlem mai, no? Resulta que un treballador suís roba una llista de clients d'un banc suís, no? D'espanyols n'hi ha 651. L'agència tributària els envia una carta molt amable dient, sisplau, regularitzin la seva situació amb Hisenda. Sorprenent, no? Sorprenent que l'Hisenda sigui amable amb algú, en general, però especialment amb un que li troben diners a Suïssa que no havia declarat, no? Bé, Emilio Botín fa voluntàriament, entre cometes, una declaració de liquidació d'Hisenda voluntària de 200 milions d'euros. Hòstia, jo, com que sóc antic, 33.000 milions de veles. Hòstia, això és una barbaritat, no? Bueno, a més, calculeu que això ho tenia des de l'any 36, no havia pagat mai per aquests diners, no havia pagat l'impost de successions, que en aquell moment encara hi era quan es va morir el seu pare, que va passar del pare al fill, del fill als nets, o sigui, els fills del Botín. Bueno, i sembla que, a més, els diners que tenen en un banc suís, vés a saber el que tenen en altres llocs, són 2.000 milions d'euros, és a dir, 33.000 milions de pessetes. O sigui, fot tants zeros que a l'hora d'apuntar-ho a l'ordinador em vaig pensar que m'equivocava perquè em vaig haver de comptar-ho moltes vegades, no? Bueno, resulta que estafar 120.000 euros a Hisenda pots anar a la presó, no? El senyor Botín ha estafat 8.333 vegades el mínim per anar a la presó a Hisenda i, òbviament, no anirà a la presó. El pobre negre del top manta, aquest sí que el posen 2 anys a la presó si l'enganxen, no? Bueno, i si es publiquen els 651 delinqüents fiscals? I si algú busca a Suïssa altres barruts? Perquè llavors resulta que no tenim diners. Però bueno, aquest mateix senyor desnonarà les seves hipoteques a aquell pobre que hagi quedat a l'atur i no pugui pagar, no? Bueno, jo diria que el Felip Puig podria enviar la seva brigada antibalots, que té tantes ganes d'actuar, a les cases de tots aquests defraudadors fiscals, a veure si realment així poguessin pagar alguna cosa dels retalls que es fa, no? L'únic que va anar a parar a la policia va ser el pobre treballador de la banca suïssa, que aquest sí que el van detenir i el van empresonar.